El cos principal de la màquina de segellat de llaunes de nitrogen al buit semiautomàtic està fet d'acer inoxidable 304 d'alta qualitat. Aquesta màquina és aplicable per segellar diverses llaunes rodones, com ara ampolles de plàstic PET, llaunes de llauna, llaunes d'alumini, llaunes de paper. El disseny del producte és avançat, l'estructura és raonable i l'operació és senzilla. Hi ha dos modes de treball disponibles, segellat al buit i amb nitrogen i segellat al buit. En el mode d'ompliment de nitrogen al buit, el contingut d'oxigen residual pot arribar per sota del 30% després del segellat. És un equip d'embalatge ideal per a la indústria alimentària, la medicina, la llet en pols i la indústria química.